Vinga, a tope. Els meus ous! Els meus ous! Toca, toca! M'agrada molt el sentit del tacte, Sí, me soc molt perceptiva. Passem tanta gana. Quan arriba algú nou, menjo turistes. Un petonet, un petonet. Vas molt a saco, Ojo que me toques la popa. El micròfon, perdona. Bueno, a mi m'agrada, sempre em toco els popers. Som molt intrèpids aquí al Pallars, Una mica. Se m'unfla tota, no? Sort que sóc dona. Benvinguts a Esterri d'Àneu! Ai, estic líric! Remena, remena, nena. Et va la festa, A vegades m'agafa com una tristor. Gelat de mel i mató de cabra de Gavàs. Isop, isop, Que el dimoni no em toc, ni de lluny ni de prop, ni a la casa. tampoc. Uala! Mireu moltó, és enorme! Visca les vinyes pallareses! Sí que som pallaresos, però també som catalans. Va, ja està, m'ho volia deixar clar, saps?